La galera és una de les banderes gastronòmiques que uneixen a Cambrils, en aquest cas des de fa 16 anys. La cuina d'aquest crustaci ha aconseguit passar de desconeguda a una de les més cobejades a les taules dels restaurants. Una feina en què hi ha tingut molt a veure les jornades de la galera, segons destaquen des dels diferents agents públics i privats implicats en aquesta iniciativa. En aquesta ocasió, 34 restaurants se sumen a la proposta d'oferir un menú amb aquest aliment com a protagonista, 4 més que l'edició passada. Per primer cop, l'empresa de cava Vilarnau s'adhereix al certamen en forma de patrocinador, sent la beguda que es maridarà amb els menús. Una aposta que es veu amb bons ulls des de l'Associació de Restauradors del municipi. Hem aconseguit que ja la província, inclús una mica més lluny de la província, s'hagi convertit en un producte totalment exclusiu i de luxe en temporada. I ens agrada, no?, perquè ja no només és el que guanyem als restaurants, no?, sinó que estem ajudant altres associacions com la cofradia. Més enllà dels menús, les jornades de la galera continuaran apostant per activitats populars, com és el cas de la fregida de galeres a la cooperativa de Cambrils aquest diumenge o les visites guiades a la confraria. Paral·lelament, se celebrarà el 16è concurs culinari de la Mar als Fogons, en la qual hi haurà 8 escoles participants. La final tindrà lloc divendres vinent, 28 de febrer. El que se'ls demanava en les bases del que és el concurs, sobretot, és que es treballés com a producte, diguéssim, principal, el que és la galera, i també productes locals i de proximitat molt importants, com els que ens faciliten a la cooperativa, la carxofa i el que és el calçot. La millor època per pescar la galera és precisament el mes de febrer. Per aquest motiu, les jornades s'allargaran fins al dia 1 de març.